Hola a tothom, sóc la Glòria Arquillo, llibretera a La Inexplicable. Estem al carrer Galileu número 78 del barri de Sants i avui us volíem parlar d'alguns llibres relacionats amb la música. Tenim una petita secció de llibres de música a la llibreria i amb diferents temes, protagonistes, gèneres, etc. Avui us volia parlar, per exemple, d'un llibre editat per Contra que es diu La chica del grupo. És una autobiografia de Kim Gordon, que va ser la fundadora d'un grup mític que és com el Sonic Youth, i aleshores ella explica tota la seva experiència com a banda, no? Van ser un grup importantíssim dintre del punk i el pre-grunge, o sigui, sense Sonic Youth no s'entén el grunge després, no? És impossible. I el destaquem perquè és un món molt masculinitzat, aquest de la música, i sobretot en segons quins gèneres, i tenir un referent com la Kim Gordon és una meravella. Després hi ha un llibre editat per Sembra, escrit per Jordi Martí Rueda, que és Swing, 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 vides de jazz, rebel·lia i ball. En aquest llibre el Jordi Martí Rueda el que fa és explicar-nos una mica la història del swing, no com... A veure, ara s'ha transformat en un ball, no? Que ens trobem els diumenges a les places de la Vila de Gràcia, per exemple, a ballar swing, i està molt bé, o a la Barceloneta, no? Però en els inicis era un ball bastant subversiu, perquè de fet va estar prohibit, hi havia molta gent implicada, que anava a ballar, que estaven en contra del feixisme que estava recorrent a Europa, no? Durant els 30 i 40, i la veritat és que és un llibre molt interessant per descobrir tota aquesta relació entre la música, la política, la guerra, el ball i el poder que té la música, no? per transformar-nos i per transformar coses. I en la secció infantil us volíem recomanar un llibre que es diu Petit i gran David Bowie. Aquesta és una col·lecció petita i gran que té l'editorial Alba, en la qual recuperen personatges i els expliquen una mica als infants a partir de 4 a 5 anyets. En el cas del David Bowie l'ha escrit l'Anna Albero i les il·lustracions són de Maria Isabel Sánchez Vergara. Perdó, al revés, ho he dit al revés. Ja ho editareu, això. Està escrit per Isabel Sánchez Vergara i les il·lustracions són d'Anna Albero. En el llibre explica una miqueta els orígens de Bowie, des que era petit, com va començar la seva carrera, com era d'especial, com es va crear tots aquests personatges, no? El Ziggy Stardust, com cada disc seu és un personatge diferent, no? La seva influència en el món de la música, la seva originalitat, el fet de que s'inventés un personatge per cada disc, no? I estés tot tant pensant, no només la música, no? Sinó l'aparença física, el maquillatge, el vestuari, tot el que l'acompanyava era tota una història, no? I res, que els petits puguin començar a estimar Bowie com l'estimem nosaltres, doncs és fantàstic. I per acabar, un còmic que està destinat teòricament a públic infantil, a públic juvenil, perdó, perquè està editat per Astronave, que és el segell infantil i juvenil de Norma Còmic, però jo el recomano moltíssim a tothom, a adults inclosos. Es diu La noche es mi reino i està escrit i dibuixat per Claire Fauvel. És una història d'una noia adolescent que viu amb els suburbis de París. La seva família prové d'Algèria, són bastant conservadors, i ella, el seu somni és muntar un grup de rock i gravar un àlbum i poder viure de la música i fer concerts i tot això, no? I té 20 anys, i clar, els pares no li posen fàcil, el seu context socioeconòmic encara menys, però el llibre és fantàstic perquè demostra, no, com la música la salva de moltes situacions que viu a la seva vida que es farien molt més insuportables si no tingués aquest, com dir-ho, aquest recolzament, aquest abraç, aquesta abraçada de la música. I ja està, i us animem a que vingueu, que coneixeu la nostra petita secció de música i que la disfruteu en totes les seves varietats. Moltes gràcies.